Menorca tindrà el servei de radioteràpia en marxa a partir de dilluns. Avui la presidenta del govern i la consellera de Salut han visitat les noves instal·lacions, així com els representants d'associacions de malalts i periodistes. Vanessa Ortí, bon dia. Com són aquestes instal·lacions? Bon dia. El nou servei de radioteràpia ocupa una àrea d'uns 400 metres quadrats pròxims a l'entrada de consultes externes de l'Hospital Mateu Orfila. A més del propi búnquer, hem pogut conèixer els despatxos, la sala d'espera i també consultes auxiliars. Dilluns començaran aquí a tractar-se els primers malalts oncològics amb aquesta maquinària específica i això evitarà el desplaçament de com a mínim 100 persones a l'Hospital de Son Espases a Mallorca i també, per tant, dels seus acompanyants. A més, amb el nou servei es podran tractar pacients oncològics en fase pal·liativa que actualment no es podien traslladar a Mallorca. El nou servei de radioteràpia ha estat adjudicat, com el d'Eivissa, a la Clínica Joaneda Miramar per un període de 7 anys, prorrogables a 3. En ell hi faran feina unes 6 persones en total, un metge, una infermera, 3 operadors i també un físic. Moltíssim de desplaçaments, però sobretot evitarà que els malalts hagin de patir una doble discriminació a part de la seva malaltia, que s'han d'anar fora de casa seva, en les situacions que això pressuposa per el propi malalt, per la pròpia família, les situacions econòmiques i tantes altres que van lligades a quan una persona li manca una mica la salut, va de encara complicar-li més la vida. Els pacients pal·liatius que fins ara, per les condicions del pacient, moltes vegades no se traslladaven, urgències també, compressions medulars, síndromes de Benacaba, que bueno, són urgències de radioteràpia que nosaltres podem tractar i que fins ara pues, bueno, havien de solucionar d'altres maneres. Amb la posada en marxa dilluns del servei de radioteràpia a l'Hospital Mateu Orfila es dona resposta a una reivindicació històrica dels pacients oncològics menorquins que a partir d'ara no hauran de desplaçar-se a Palma per rebre aquest tractament. La mesura es calcula que afectarà el 98% dels casos, però en queden fora tots els infants i els adults amb el tractament ja iniciat, que continuaran traslladant-se a Mallorca. També els casos de més complexitat. Si bé és cert que s'han tractat uns 100 pacients durant l'any a Mallorca, pacients que en aquest moment se beneficiarien del tractament d'aquí, aquesta xifra augmentarà perquè se podrà donar també suport en els pacients pal·liatius. El fet de no haver de desplaçar-se alleugirà la situació dels pacients, ja que havien de traslladar-se de dilluns a divendres a Palma per rebre tractament durant només 5 minuts al dia. Parlem d'una zona de 485 metres habilitada per aquests nous tractaments, 6 professionals altament qualificats. El servei de radioteràpia de Menorca és públic, però està gestionat per Red Assistencial Juaneda, tal com es va plantejar el servei a Carnisses, a Eivissa, que es va inaugurar el 25 de gener de l'any passat. Durant el primer any, a la Pitiusa Major varen rebre tractament 250 persones i van evitar-se més de 2 milers de desplaçaments a Palma. L'IBSalut destinarà via pressupostos de la comunitat 834.000 euros a la radioteràpia menorquina el 2018.